comparsas que han ido naciendo sucesivamente hasta llegar a un número de 7, las cuales, regidas por la Junta Local Intercomparsas, han venido aportando progresivamente espectacularidad y animación a las fiestas, en todos los actos en los que intervienen, que son de la Administración General del Pueblo. En nombre de la Junta sube a recibir el juez don José Paz Lerma. Representante de la Junta Intercomparsas de Toledo. Esperamos que pronuncie la palabra. Buenas noches. Yo diría que recibir un galardón, un premio como este, el mayor galardón que otorga la Junta de Caballos y que puede recibir un cocinero, es para la Junta de Intercomparsas motivo de orgullo, de una satisfacción enorme y de una ilusión tremenda. Y es, primero que nada, motivo de orgullo porque recibir un premio quan són tan xicotets de la quarta edat, apenas tenim 6 anys, com a intercomparses, pues supone de veres un orgullo enorme, enorme. Yo venía preparando cosas para ir así, de toda la escuela, pero una de las ilusiones más grandes que m'ha donat a mi al arribar al teatre, i crec que a tots els que han pogut veure els membres d'intercomparses que en aquests moments representem aproximadament a 250 membres, era que a l'arribar la banda de Paterna que està a baix venia tocant el xocolater. Vosaltres, de veres, crec que hem entrat des d'esta segon part que he llegit el secretari dels Clavaris com una junta que ha fet algo d'innovació en el fest del teatre. La satisfacció a la que me referia al principi és perquè recibir un premi i compartir una nit com esta en una altra entitat, junt a una altra entitat tan valenciana i tan nostra com la que ara ens van nombrar, és de veres de gran satisfacció. I damunt, recibir-lo també junt a un home que ara cotxarà al terreno 100%, de veres que ens satisfà. De la il·lusió us puc dir que qualsevol dels membres que estan dins de la Junta s'han tratat d'unir a alegrar de l'hora. Jo us vull donar en nom de tots ells, de les comparses, de la Sira, de les Pellits, de les Llauradors, Arpal de Luna, Jaume I, la de Trabuquers, que enguany no va estar entre nosaltres, que pensem possiblement que l'any que ve tornaran en una il·lusió renovadora, i quizás a totes aquelles que vinguen darrere de nosaltres, vull donar-vos les gràcies i oferir-vos este jugador que serà una llarga seu, primer perquè ens han aconseguit els treballs i perquè el poble de Paterna crec que els moltes gràcies.